Avui us ensenyo un dels quadres preferits de casa meva. Sabríeu distingir quin estil té aquest gravat? Si no ho sabeu, apunteu-vos a la classe d'estiu, una classe gravada que podeu escoltar des de la platja, des de la piscina, des de casa, que s'anomena Les claus de l'art. Què volem fer amb aquesta classe? Us vull oferir les claus perquè sapigueu interpretar cada estil, des dels grecs fins als impressionistes, passant per el manierisme, el Renaixement, al segle XVI. Per tant, si voleu disfrutar una mica aquest estiu, us recomano que us apunteu a les claus de l'art. Són 50 euros amb les classes gravades i 60 amb els apunts. Bon estiu a tots. Ens veiem al setembre ja en les classes en streaming. Que disfruteu molt. Bon estiu.